Benvinguts al quart episodi de la segona temporada de Quin home vol ser? Un projecte que s'inspira en el feminisme per anar construint una masculinitat igualitària. Si m'heu seguit últimament, ja sabeu que en cada capítol reflexionem sobre algun personatge seguint un fil conductor, la lluita per la pau. Avui ens acostem a la que potser ha sigut la dona més rellevant en la política espanyola del segle XX, Dolores Ibarrubín. Vaig a per davant que, al meu parer, la figura de la passionària no ha rebut una consideració concorde al paper que va exercir en la vida pública. Cap dona i molts pocs homes atesoren a la seva biografia l'experiència d'haver sigut diputada en les Corts de la República i en el Congrés en democràcia, haver exercit 18 anys com a secretària general i 29 anys com a presidenta del Partit Comunista d'Espanya, principal força d'oposició antifranquista, i haver impulsat i dirigit entitats nacionals i internacionals de dones per la pau. I tot això sent una persona autodidacta, filla i neta de miners. Aquesta manca pot tindre les seues arrels en la propaganda del franquisme, que va demonitzar a la dirigent comunista. Però és també fruit del menyspreu que la memòria democràtica ha tingut per part dels governs del bipartidisme i de la incompleta genealogia del moviment feminista. Per contra, ha servit d'inspiració a intel·lectuals i artistes de tot el món, com Octavio Paz, Pablo Neruda, Rafael Alberti, Federico García Lorca, Miguel Hernández, Víctor Manuel. I ha gaudit d'un enorme reconeixement internacional, havent rebut multitud de guardons i homenatges, entre els quals s'hi ha de considerar el Premi Lenin de la Pau. És precisament en aquest últim aspecte, la lluita per la pau, en el qual ens centrarem en aquesta ocasió. Dolores, com a bona part de la classe obrera mundial, queda commoguda per la Revolució d'Octubre de 1917 y la pren como modelo. Era impresionante porque cuando lo leímos, todos los que había socialistas, pues corríamos de una casa a otra a decir en Rusia la revolución socialista. Era una cosa de entusiasmo general. Era la constatació que la revolució socialista podia triomfar. Com a resultat immediat, al costat d'altres socialistes, participa en 1920 en la fundació del Partit Comunista Espanyol. En aquesta primera etapa, la passionària, com reflecteix en els seus articles de premsa, defensa la lluita del poble en armes com a legítima defensa enfront de la violència estructural, policial, econòmica, ideològica de la burguesia dominant. Violència que es concreta en explotació, misèria, manipulació cultural y religiosa, represión. Creo que Dante, cuando describió su terrorífico infierno, no había visitado una mina, ni el hogar de un obrero minero, pues de haberlo hecho, probablemente, el trabajar en una mina hubiera ocupado un lugar predilecto en la escala de castigo. La vida de estas mujeres es una verdadera pesadilla, en la que el hambre y la miseria más horrorosa son los reales fantasmas que la atenazan y martirizan. Conseqüentment, amb la certesa que només amb la violència per eliminar la burgesia podran els treballadors sacsejar-se el jou de l'opressió capitalista, Dolores va secundar, amb totes les seues forces, l'alçament armat dels miners asturians en octubre de 1934. Va denunciar la brutal repressió de l'exèrcit i es va volcar a proporcionar una llar a centenars de filles i fills de miners assassinats o empresonats. Però des que Hitler pren el poder a Alemanya, es dispara una alerta democràtica que produeix un canvi en la seva percepció de les amenaces. Dolores, conscient de la brutal factura que els pobles havien pagat en la Primera Guerra Mundial, estableix com a una de les seues prioritats la lluita contra la guerra i per la pau. Polsa el seu sectarisme i cert infantilisme que havien caracteritzat l'acció política.
pensábamos que íbamos a organizar muy rápidamente la revolución en España. Y éramos pues muy infantiles y muy sectarios. I funda l'agrupació de dones antifeixistes, al costat d'altres dones com Victoria Kent, Margarita Nelken, Federica Montseny o Clara Campoamor. De la delegació valenciana al Congrés Constituent forma part Pilar Soler. A partir d'ací desenvolupen una immensa mobilització des d'una perspectiva feminista, pacifista i obrera. Assisteixen a congressos internacionals contra la guerra, convoquen manifestacions contra la mobilització dels reservistes per al Marroc, editen la revista Dones, Mujeres, subtitulada Periòdic de les dones que lluiten per la pau, la llibertat i el progrés. Creen comitès provincials arribant a comptar a una afiliació de 60.000 dones. Si bé l'agrupació de dones antifeixistes era en el seu origen una organització pacifista, el seu discurs evoluciona i desenvolupa el que s'anomena un pacifisme realista, en el qual es defensa que la pau i la llibertat són inseparables, entès com el dret a la defensa en una guerra justa. El 19 de juliol de 1936, Dolores és la primera que llança una crida a prendre les armes per a detindre el colp militar. Des d'aquest moment, la seva figura es fa enorme, es converteix en un símbol i aconsegueix l'altura d'un mite. Els seus lemes no passaran i más vale morir de pie que vivir de rodillas quedarán grabados en la memoria colectiva. Jóvenes en pie para la pelea, mujeres, heroicas mujeres del pueblo, acordaos del heroísmo de las mujeres asturianas. Luchad vosotras al lado de los hombres para defender el pan y la libertad de vuestros hijos amenazados. Soldados, hijos del pueblo, firmes como un solo hombre al lado del gobierno, al lado de los trabajadores, al lado del Frente Popular. Recorre les trinxeres al costat dels milicians. Pueblo laborioso, alerta, que nuestra victoria no sea malograda. Pueblo de Madrid, sois los dignos descendientes de los heroicos luchadores del 2 de mayo. Nuestras mujeres han sabido hacer honor a la tradición luchando con bravura. Ahora es necesario saber administrar la victoria. Que vuestra disciplina y vuestra vigilancia sean tan grandes como vuestro heroísmo. El enemigo acecha y busca todas las formas de ensombrecer vuestra victoria. Marxa a França a recaptar l'ajuda de les democràcies del món. Hoy somos nosotros, pero si se deja que el pueblo español sea aplastado, seréis vosotros. Será toda Europa la que se verá obligada a hacer frente a la agresión y a la guerra, ayudándonos a impedir la derrota de la democracia, porque la consecuencia de esta derrota sería una nueva guerra mundial. Por nuestros hijos y por los vuestros, por la paz y contra la guerra, exigid que se abran las fronteras. Exigid que el gobierno francés cumpla con sus compromisos con el gobierno republicano español, ayudándonos a tener las armas que necesitamos para defendernos. El fascismo no pasará, no pasará, no pasará. Intensifica la seva labor en l'agrupació de dones antifeixistes, que crida també a defensar la república. El fascismo no respeta a la mujer, la mata, la encarcela, la encarnece, la viola, le niega el derecho al trabajo y quisiera obstruirle la marcha hacia la emancipación, volviendo a sumergirla en la Edad Media. Por tanto, todas las mujeres que sientan deseos de lograr su total emancipación deberán saber de una vez para siempre que el fascismo es la miseria, la explotación patronal llevada al extremo, el militarismo desenfrenado, la guerra. A més, al costat de la lluita contra el feixisme, continua apel·lant als drets polítics i civils aconseguits per les dones. Queremos tener todos los derechos en la ley y en la política. Queremos que nuestro salario sea igual que el de los hombres y que al pagar a un obrero no se le pregunte su sexo, sino su capacidad y rendimiento. Va ser implacable també en la detecció de l'enemic en la rereguardia. Pero la quinta columna está dentro de Madrid, y a esta es a la primera que hay que derrotar. Y hay que derrotarla buscándola en sus propias covachas, haciéndola saltar. Tenemos que conocernos todos. Hay que saber quién es el vecino de al lado, de dónde viene y a dónde va.
però algunes famílies conservadores i religioses reconeixen agraïdes que li deuen a ella la vida. Interrogada sobre el seu paper en els crímens comesos al bàndol republicà, respon: No soy responsable de ningún fusilamiento. Mire usted, soy una mujer y le puedo asegurar que no he visto fusilar ni he intervenido en ningún hecho de esa naturaleza. Soy una mujer, una madre, y no olvide usted que tenía una educación católica, independientemente de que sea comunista, y muchas de las cosas de mi anterior catolicismo quedaron en mí, sobre todo el amor al prójimo. Assumir el paper de mare de tots i totes les resistents. Tots eren hijos de la pasionaria. Pensaban hacerme una ofensa llamándome madre de todos vosotros, pero me siento orgullosa de sentirme madre de esos héroes antifranquistas y esos heroicos milicianos que defienden a sus madres contra una clase que quiere conservar sus privilegios. Després de la victòria franquista no va haver ni pau, ni pietat, ni perdó. Dolores Ibarruri marxa a l'exili, primer a França, i quan esclata la Segona Guerra Mundial, a la Unió Soviètica. I quan esclata la Segona Guerra Mundial, a la Unió Soviètica. Acabada aquesta, Dolores, al costat de la seva inseparable ajudant Irene Falcón, participa en la creació de la Federació Democràtica Internacional de Dones. L'elegeix vicepresidenta, estableix la defensa de la pau com a principi elemental i la lluita contra el militarisme i l'imperialisme dels Estats Units com a condicions necessàries, posició que es veurà reforçada pel suport nord-americà a la dictadura franquista en el marc de la Guerra Freda. Que sepan las mujeres y las madres portadoras de la esperanza del mundo que nosotros consideramos como un deber sagrado la defensa de la vida de sus hijos y la seguridad de sus hogares. Que la juventud nos oiga y se una, sin distinción de opiniones políticas y de creencias religiosas, para barrer de las rutas luminosas del porvenir la matanza colectiva. Estamos preparados a ganar la batalla de la paz, es decir, la batalla de la vida. En 1946, les dones antifeixistes donen pas a la Unió de Dones Espanyoles, UME, que denuncien les condicions de les preses y les esposes de presos, sense oblidar les demandes feministes. Nosotras defendemos la igualdad de derechos políticos y sociales del hombre y la mujer, el acceso de la mujer a todos los puestos de la vida política y social, porque entendemos que es mediante la elevación de la cultura de la mujer y su participación en la vida política y social del país, cómo se trabaja por un porvenir de paz, por el más alto nivel de cultura y de libertad de las generaciones futuras. En 1951 es celebra a Mèxic el Congrés Espanyol per la Pau i en 1955 la Federació Democràtica Internacional de Dones convoca el Congrés Mundial de Mares. Novament, l'apel·lació a la pau per part de les dones es basarà en el seu dret com a mares, com a dadores i cuidadores de la vida, i és des d'eixa autoritat que els confereix la maternitat, des del qual reclamen la pau per a tot el món. En 1965 sorgeix el Moviment Democràtic de Dones, MDM, que incorpora noves generacions de dones amb estructura i direcció a l'interior d'Espanya. En resum, en un món convuls, acusadament masculí i patriarcal, Dolores Ibarruri va ser una dona irrepetible. El seu ideari i la seva acció per la pau no està exenta de contradiccions. S'inicia amb el suport a la lluita revolucionària del proletariat. Encarna la resistència patriòtica del poble espanyol enfront de l'agressió feixista. Mitifica l'heroisme i el sacrifici en defensa de la democràcia i la llibertat republicanes. Clama per la mobilització mundial contra el nazi-feixisme, pagant ella mateixa un preu molt alt en la pèrdua del seu fill Rubén en la defensa de Stalingrad. Rendix tribut a Stalin. Assenyala la botxeria que significa l'amenaça nuclear, el militarisme i l'imperialisme dels Estats Units. Posa en primer pla els drets i el protagonisme de les dones. I tot això des d'una mirada molt propera a la Unió Soviètica. A més,
impulsa la política de reconciliació nacional a Espanya, que renuncia a la venjança, cerca la superació de la guerra civil i adopta la mobilització pacífica del poble com a únic camí per a conquistar la democràcia i el socialisme. Ara, a Europa i el món s'encenen dues alarmes relacionades: l'accés al poder del postfeixisme i el règim de guerra. Davant d'aquesta amenaça, creiem que el missatge de Dolores Ibárruri, que amb 90 anys va participar en la campanya per l'eixida d'Espanya de la OTAN, seria contundent i es resumiria en un no a la guerra, no al genocidi, no a l'augment de la despesa militar i un sí a la vida i a la mobilització per imperatiu ètic per la pau. Si t'ha semblat interessant aquest episodi, comparteix-lo en les teues xarxes socials. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies per la teua atenció. Y que era inevitable la reconciliación. Se gastan las palabras golpeando contra el muro, pero ahí están las tuyas.